Hola, anem a fer aquesta pràctica de Wineva, l'assignatura d'estructures. La gravarem perquè no han pogut venir tots els vostres companys i, per tant, si feu alguna pregunta, la feu més o menys fort, val? Perquè quedi gravada. Bé, avui el que faran serà presentar-vos aquest programa, que és el programa Wineva versió 8. Aquest programa el podeu trobar per internet. És un programa desenvolupat a l'UPC, a la Universitat Politècnica de Catalunya, a Arquitectura de Sant Cugat, en Ramon Sastre. I bé, és un programa que permet modelitzar estructures planes, és molt senzillet, no és un programa eminentment professional, però sí que és un programa que per entendre estructures i per fer estructures simples és molt fàcil de fer servir. A més, té bé, aquí podreu veure els preus, que és baratat. Hi ha una versió Linuxeva que és gratuïta. Si algú de vosaltres té Linux, doncs ho pot baixar i se pot instal·lar aquesta, que és gratuïta. Si no, el programa és molt assequible, però vos dono un mes de prova gratuïta que per fer el treball d'assignatura el podeu fer servir. I també aquí trobareu ajuda i tot aquí, totes les instruccions, diguéssim. Per tant, per internet podeu tenir tota aquesta informació. Nosaltres ara, avui començarem, intentarem fer tres coses. D'acord? Primer, farem... I donem a aprendre a fer servir el Wineva. Primer començarem amb un exemple molt senzillat, que és aquesta estructura que vàrem veure a classe. Recordeu aquesta estructura d'aquí? Teníem una càrrega inclinada, aquí, a 60 graus, una càrrega repartida, això era 4 metres. Vàrem fer nosaltres el mètode de les seccions. Doncs ara anem a veure, en l'estructura més senzilla que poguéssim tenir, doncs com introduirem això a Wineva. D'acord? Bueno, per introduir això d'aquí, doncs anem a Arxiu, Crear arxiu nou, i fixeu-vos que teniu interactiu, és que va sortint una ajuda i te va ajudant i tal. Pòrtic ortogonal, per fer un pòrtic, podeu fer una encavallada, podeu fer diferents coses. Anem a fer viga contínua. Clar que no és una viga contínua, només té un bar, però bueno, direm que només té un i funcionarà. Per tant, nombre de trams. Doncs posam que té un. El podríem fer tots els que volguéssim. Anem a dir que té només un. La longitud, vàrem veure que era 2, 3, 4 metres. Val? Per tant, longitud 4 metres, ok. Aquí podríeu fer els trams que volguéssiu, donar llums diferents a cada tram, etc. Nus esquerre articulat, nus dret articulat, després ja faran que sigui el rodat que sorties anunciat, i li donem a guardar. Ara aquí hauran de gravar. Classe, estructures. Ja està. Val, tenim aquí la nostra viga. Poseu gravar on vulgueu. D'acord? Bueno. Si vos fixeu, aquí podem editar els nusos. Per exemple, podem anar a nusos, editar. Diu, marqueu el nus o nusos editar amb el botó esquerre, premeu després el botó dret. Pues si venim aquí amb el botó dret, veus que està articulat, perquè han dit que estaria articulat. Però realment, el nus dret, si mirem l'enunciat, aquí el nus dret està amb un rodat. Per tant, tornem a Wineva i en el nus dret li posam un rodat. D'acord? I fem OK. Ara ja ens ho ha representat així. Aquí tenim un rodat. D'acord? Nusos, editar, acceptar, marcar amb aquest amb el botó esquerre, botó dret i posar un rodat. Aquí podríem editar les coordenades, etc. Val? Podríem fer diferents coses. Anem a posar les seccions. Fixeu-vos que tenim en aquest exercici senzill dues seccions, una força puntual i una càrrega repartida. Wineva permet posar cada acció totes juntes, si volem, o posar-les per separar, perquè després així podem combinar-les, el qual serà útil a problemes un poc més complicats que aquests. Per tant, anem a
accions i fixeu que teniu hipòtesis. Doncs aquí el que li anem a dir són les càrregues diferents que teníem. Un problema normal doncs posaríem càrregues permanents, sobrecàrrega d'ús, vent, neu, podríem posar-lo com a hipòtesis diferents. Aquí anem a fer, no surt una hipòtesi, anem a afegir. Actualment hi ha una hipòtesi simple. Quantes més en voleu afegir? Una, i així tindran dues. Val? Llavors, a la primera li diem que és puntual, la càrrega puntual, i a la segona la repartida. Aquí podeu posar qualsevol nom que vulgueu, convé que sigui diferent des del principi, perquè després quan facin servir la combinació només surten les primeres lletres. Llavors, si poseu sobrecàrrega 1, sobrecàrrega 2, sobrecàrrega 3, després només veus sobrec i tot se confon. Llavors aquí pos puntual i repartida. Després, en el futur, en alguna hi posarem aquí el pes propi. De moment, aquest problema el van fer sense pes propi, per tant, feim, ok, no activem el pes propi i ja tenim. Llavors, ara fixeu-vos aquí que tenim puntual i repartida. Doncs anem a puntual i anem a ficar la càrrega puntual. La càrrega puntual és una càrrega inclinada, 60 graus des d'aquí o des de la vertical, manco 30, menys 30 cap aquí, de 10 kN, i està aplicada a un metre de l'esquerra. Val? Pues venim aquí i deim accions, accions a les barres. I fixeu-vos que accions, accions a les barres, s'obri un desplegable de diferents accions. Pues anem a posar aquesta, que és una càrrega puntual, i anem a dir-li a un metre de l'esquerra, A igual a un metre, força igual a B igual a 10 kN. No és perpendicular a la barra ni és vertical, sinó que està inclinada tants de graus respecte a la perpendicular. Ve la càrrega puntual, aquí, i ara A, aquest d'aquí, càrrega puntual era aquest d'aquí, A un metre, B 10 kN, serà una càrrega inclinada menys 30 graus respecte a la perpendicular, perquè, si recordeu, aquí està cap a l'esquerra 30, d'acord? Antihorari. I bé, fixeu-vos que a mi m'està sortint tot a quilòmetres per metre. Aquí, no vull tenir en compte el pes propi, ara tornaré. Fixeu-vos que tancau aquest menú, feis cancel·lar, i aquí posar les unitats que voleu, d'acord? Quilos tonelada, newtons, kilonewton, un quilo igual a 10 newtons, o newton, kilonewton, un quilo igual a 0,8. Lo normal seria un quilo 10 newtons. Aquí m'he equivocat, ¿vale? He posat una càrrega que jo no volia posar, perquè, bé, anem a llevar accions, accions a les barres, vull eliminar una, espera, vaig a llevar aquesta acció, que és modificar accions a les barres, acceptar, aquesta d'aquí, botó dret, m'ha sortit una d'un quilonewton metre, vull eliminar-la, bé, he tornat al principi, d'acord? Ara estic a la puntual, amb newtons i kilonewtons, aquí, que tots ho tinguem igual, que ho teníem diferents, i ara anem amb accions, accions a les barres. Tenc una càrrega puntual, aquesta primera d'aquí, a un metre del principi, 10 kilonewtons, que sigui inclinada, a menys 30 graus, val? Perquè recordeu que, ui, on està? Aquí. Està inclinada 60 graus d'aquí i ens diu respecte a la vertical, la vertical seria aquí, comença a comptar amb horari, doncs faig antihorari, menys 30 graus, d'acord? I, espera, m'he equivocat, un momentet, control Z, què ha passat aquí? Tenim que fer... Espera, un momentet, eh? Barres, accions, accions a les barres, puntual, inclinada, aquí, a un metre, 10 kN, inclinades, menys 30 graus. Així ha d'estar bé, d'acord? D'acord? I ara me l'ha posat bé. D'acord? Fica aquí la força inclinada. Si volem veure el valor numèric, fixeu-vos aquí, diu valor numèric, doncs veiem que és 10 kN. Val? Si el marquem, veurem que és 10 kN. Ah, aquí mireu el cursor, aquí dalt a l'esquerra, veus? Aquí, 10 kN. Ara anem a accions,
accions a les barres i anem a afegir la càrrega repartida. Fixeu-vos, aquí teniu una càrrega repartida que comença doncs, a una distància A i acaba a una distància B. Si miram aquí exercici molt senzillet que vàrem veure, començaria a 1 metre i dura 2 metres més i aquí queda 1 metre. Està centrada de 5 kilonewtons metre. Per tant, venim aquí i diríem, comença a 1, acaba que queda 1 metre i val 5 kilonewtons metre i és perpendicular a la barra. Sí. D'acord? Li dona... Ui, m'he equivocat. Fixeu-vos que aquí dalt havia de posar que això anava a la càrrega, a la repartida. Per tant, faig cancel·lar, torna aquí, repartida, ara col·locaré les accions a la càrrega repartida i ara torna a repetir. Accions, accions a les barres, d'aquí, seria una repartida que comença a 1 metre de l'inici, acaba a 1 metre del final i val 5 kilonewtons metre. Ara ja sí que ho tenim bé perquè ho tinc que carregar repartida, d'acord? I ara fixeu-vos que tinc una càrrega puntual i una càrrega repartida. D'aquí puc veure les diferents càrregues. I ara ja podria calcular això, ho calcularia per separat. Ara anem a combinar-les perquè realment en el nostre problema estan juntes. Per tant, ara el que hem de fer, aquí, torna aquí, avui neva. El que hem de fer és anar a accions, combinacions d'hipòtesis. I nos diu que hi ha una combinació, nos diu actualment hi ha 0. Quantes més en voleu afegir? Doncs una. I diran que hi ha una combinada 1 que la puntual la multipliqui per 1 i la repartida la multipliqui per 1. Clar, això aquí no té molta gràcia, podria haver posat les dues a la mateixa i ja estava. Però quan fas una estructura real que tens una combinació d'estat límit últim i una combinació d'estat límit de servei, tu fiques les seccions per separada i després aquí fas combinacions d'estat límit últim multiplicat per 1,35 i 1,5 o estat límit de servei multiplicat per 1. I si alguna no surt d'estat límit de servei, la multipliques per 0 i t'ha de separar, si només la tens en compte d'estat límit últim. Per tant, et permet fer aquí una matriu que pot jugar en les seccions diferents i tal. Aquí és com combinaríem i majoraríem les seccions. Així només la ficam una vegada, sigui per estar límit de servei o estar límit últim, i després, a exercicis posteriors que farem a la classe d'avui, les combinarem. Per tant, donem OK. I ara ja, fixeu-vos aquí, no vos he explicat aquests botonets, però mireu, aquí se veuen la numeració en aquest botó d'aquí dels nusos. Aquesta estructura és molt simple, té el nus 1 i el nus 2. Molt bé. En aquest d'aquí, les barres. Només hi ha la barra 1. Però bueno, quan un té moltes barres, pues, a vegades li és útil. No falta definir com és la barra. Clar, en aquest programa necessites, com este calcularà la deformació i te permet calcular estructures hiperestàtiques, han de dir que la barra té es algo. L'hem de predefinir. D'acord? Llavors, anem a barres, editar, només hi ha una, per tant, no ens la fa seleccionar i fixeu-vos que podem anar a perfil predeterminat. Perfil. Això seria per ficar de base per alçada d'una secció rectangular de formigó, per exemple, l'àrea i la inèrcia, perfil. I aquí ficarem, per exemple, un IP segons inèrcia màxima. I bueno, no sé aquestes seccions com són, anem a posar un IP 100. No ho sé. Dóna igual, els resultats de moments i tallants no dependran, en aquest cas, perquè és una biga isostàtica, no dependran d'això d'aquí. Però el programa no pot calcular si nosaltres no definim totes les barres. Sempre, recordeu, com sempre ho he dit, es projecta estructures i s'iteratiu. Nosaltres suposam algo i mirem què passa. D'acord? Aquí anem a suposar que tenim un IP ben col·locat, respecte a aquest eix, 100. Li donem OK. I ara aquí, B per H, ens diu un IP max de 100. I ara ja li donem en aquest botonet verd que vol dir que calcula. Calcular. OK. I ara aquí, per exemple, podem anar a combinada. Moments lectors. I per aquí poden reduir. Aquí surten els moments lectors. Els tallants. Podem fer-ho un poc més petit.
I si volem en valor numèric, ho posam aquí i surt el valor numèric. La llei de Teans és exactament la que si nosaltres ho féssim a mà dibuixaríem. Aquí hi ha una càrrega puntual, per tant, calcularíem la reacció, la vam fer a classe, sortia exactament això. Aquí estem mirant combinada 1, perquè si no miraríem, si per exemple aquí pos puntual, aquí teniu la llei de Teans per la càrrega puntual. Si aquí pos repartida, teniu la llei de Teans per la càrrega repartida. Si pos combinada, teniu la llei de Teans que teniu aquí per ser combinada. El mateix si veiem moments lectors. Aquest programa, fixeu-vos que surt un poc raro, perquè no surt molt continu. I és perquè aquest programa divideix la barra en 6, que no és una discretització molt petita. Val? I llavors va fent dibuixats un poc raros. Val? Si nosaltres tenim esquema, podem pitjar amb el botó dret aquí i dividir la barra. Val? Això és una opció que tenim. Anem a esquema, venim aquí, dividir la barra i podem dividir la barra amb, doncs, per exemple, com era de 4 metres, tot anava de metre en metre, doncs en 4 barres, per exemple, o en 8 barres, el que vulgueu, eh? Dona igual. Dividim, llavors la barra no es la divideix en bocinets més petits, calcularàs valors, 6 valors per cada barra. Fixeu-vos que si anem a accions, les accions segueixen estant posades, la càrrega puntual directament que era inclinada, ell l'ha fet la descomposició amb els eixos cartesians i surt perpendicular i paral·lel a la barra, li donem a calcular i ara, per exemple, si anem a moments flectors per la combinada 1, fixeu-vos que aquí ja si hi ha moments flectors no té cap cosa rara com feia abans. A vegades, si surten molt grans els gràfics, heu de jugar amb la proporció dels gràfics. Si surten molt grans, has de jugar amb aquest botonet de proporció dels gràfics. Aquí, proporció dels gràfics. Un poc més alt, no, no, fixa't a la meva pantalla. Aquí. Val? Val. I així ho pots fer més petit. Val? Moments, teans i, per exemple, axils. Pues te diu que aquest costat d'aquí estan a 5 kN i tot això d'aquí a 0. És exactament el que nosaltres faríem a mà. Val? No hi ha cap diferència. Nosaltres vam calcular per tres seccions donades, fent servir el mètode de les seccions, i hem d'obtenir exactament els mateixos resultats. Val? Si veus aquí teant i aquí moments, doncs, evidentment, el moment màxim correspon a la situació del teant 0. Val? Bueno, això seria el primer cas, que seria molt simple. D'acord? També aquí faràs les deformacions, que, bueno, que ja veus que hem de fer un poc més petit, dona aquí la més gran 55,3 mil·límetres. D'acord? Aquest d'aquí, en aquest nus del mig. Bueno, nosaltres deformacions no té sentit perquè hem posat qualsevol perfil. D'acord? Aquí, valors numèrics. Aquí. Val. Teans, axils, de moment, traccionat això d'aquí. Fixeu-vos que el que està passant, si miram aquí, és que aquesta força, la component horitzontal d'aquesta força, que es deu pel cosinus de 65, se'n va d'aquí a aquí, en aquesta reacció, perquè la reacció horitzontal aquí valia 5 i aquí la reacció horitzontal val 0. Per tant, d'aquí a aquí, la directriu no està sol·licitada. Val? Llavors, varen fer tallants, moments i axils, fent l'equilibri pel mètode de les seccions en aquests punts d'aquí i observeu que aquí ho podem fer. Llavors, això permet que qualsevol llei que vulgueu fer, la podeu fer a mà, comprar amb això, amb el prontuari, i ha sortit el mateix. D'acord? Bueno. I això és l'exemple un poquet més senzill. Ara ja anem a fer un altre exemple. Anem a fer... Bé, si voleu guardar-ho... Sí, si vol. I ara anem a fer... Un altre, que serà un exercici que vàrem fer a classe,
que ho vàrem fer a mà, totalment a mà, el anem a fer a estructures, aquí, a industrials, un exercici que vàrem fer a classe que era el desexamen de l'any passat, aquest d'aquí, anem a fer amb Guineva. D'acord? L'hem fet a classe sencer. Vosaltres me vau entregar un molt similar. Després a classe vàrem fer sa deformada i sa... Vàrem fer, a part d'estar límit últim, que me vau entregar, vau fer l'estar límit de servei. I d'ara ho farem amb Guineva. Recordeu que és... Vol vostè construir un forjat de biguetes de 12 metres de longitud total, dividit en dues llums de 6 metres. És aquest forjat d'aquí. Les biguetes les transportaran tota la seva llargària, és a dir, 12 metres, i les col·locarà sobre uns murs perimetrals. Aquí hi haurà un mur perimetral i un mur central. La llum de 6 metres s'ha d'entendre com la distància entre eixos del mur. A la figura següent es representa l'esquema estàtic. Per tant, aquí ho tenim. Les càrregues a resistir són el pes propi d'un forjat de xapa grapada, que aquí no es diuen que és 2 kN metre quadrat, un paviment d'un kN metre quadrat i una sobrecàrrega d'ús de 2. Què farem? Per cada acció d'aquestes, farem una hipòtesi. Val? I a la primera, aquí ja sí que, si volem, li podem dir que no es posi el pes propi. Si no es posa el pes propi del perfil HB que o el perfil IP o IPN que facin servir, el resultat serà un poc diferent al que han fet a mà, però serà més correcte, perquè ho han simplificat, però bueno, és molt petita la influència del pes propi, ja ho veureu. La separació entre biguetes serà 2,25 metres, és a dir, tenim una bigueta cada 1,25, per tant, aquestes càrregues les haurem de multiplicar per 1,25, per tenir la càrrega correcta. El forjat estarà a un exterior i podrà rebre aigua de pluja pels laterals. Quin és el tipus d'acer normalment utilitzat per aquest tipus d'aplicacions? Bueno, aquest accent d'aquí, evidentment, s'ha colat. Anem a fer servir S235, val? Que és un poquet el més convencional. Quin perfil triaria? Bueno, quin perfil encara no ho sabem. Quin tipus de perfil? IPE o IPN? Quin triaríeu? El que té les sales inclinades per dins per poder evacuar més aigua, perquè no es diuen que pot haver aigua, per tant, ha de ser un perfil tipus IPN. D'acord? Per tant, serà un IPN. I ara, aquí, nosaltres vam calcular el mòdul resistent mínim per resistir l'estat límit últim de flexió. Bueno, nosaltres aquí no necessitarem calcular el mòdul resistent. Mirarem les tensions, perquè ens donen les tensions, i mirarem si resistim o si no resistim. Ah, tallant no podem calcular amb aquest programa, hauríem de fer mà, ho solen fer. I sinèrcia, doncs, aniríem posant perfils i comprovant si la deformació és correcta o si no ho és. D'acord? Per tant, anem a modelitzar aquesta estructura. Anem a fer, ara anem a... aquí a Guineva i anem a començar un arxiu nou. I donem arxiu, crear arxiu nou, viga contínua. Arxiu, crear arxiu nou, viga contínua. Nombre de trams. Doncs ara tindrem dos... Ui, he posat nou, no. Dos trams. D'acord? Dos trams. Longitud de cada tram. Doncs els trams 1 i 2 tenen 6 metres. Ok. Doncs tenim una via contínua de dos trams de 6 metres. Podríem dir que el tram 2 té 8 metres. Ok. I tindríem un de 6 i un de 8. És a dir, podem anar jugant. Aquí, doncs, és l'1 i 2. Tots 6 metres, hem dit. Pues, ok, 1 i 2, 6 metres. En nusos articulats, material acer, guardar. Estem en estructures metàl·liques, guardam. I aquí pues, anem a posar-la classe estructures i anem a gravar-ho com a estructures 2. Bé, ja teniu aquí gravat aquest... això d'aquí, molt senzillet. Bueno, els nusos estan articulats perquè li hem dit, ja estarà bé. Si un vol saber com estan els nusos, pot anar a editar, a nusos, editar. Miraríem, per exemple, aquest nus d'aquí, botó dret, i no es diu que està articulat. Bueno, ha fet una via contínua, els fa articulats directament. Val? No hi ha...
no hi ha més problema, no hem de fer res per aquí. Anem a definir les accions. I donem accions, hipòtesis. Ens diu que hi ha una, però nosaltres teníem en aquest enunciat, tenim un pes més un apaïment més una sobrecàrrega. Tenim tres hipòtesis. Per tant, vindrem aquí en el programa i li direm que hem d'afegir dues més. Ok? A la primera li direm pes de l'estructura, a la segona li direm paviment i a la tercera sobrecàrrega d'ús. Val. El pes d'estructura, ui, no era aquest d'aquí, era aquest d'aquí. Serà el pes de la xapa aracada, 2 km metre quadrat. Paviment 1 i sobrecàrrega d'ús de 2. La pressió entre biguetes de 25. Val? Vinga. Pes d'estructura, la segona posarà en paviment. Paviment, he posat aquí. Perquè aquí ho diu un paviment d'un quilonewton metre quadrat. Per tant, paviment i l'altre sobrecàrrega d'ous. Per si un cas no he posat accent només perquè... Ui, no, això d'aquí ja no... No ho havíem de fer. Aquí. Vinga. Llavors, com? Vinga, anem a marcar-ho i així ja ho farem millor que ho vam fer mà. Vale? Perquè mà és un bon rotllo. Com estàs dimensionant, no saps quin pes tindrà, aquí ja l'hi posam i ell ho posarà. D'acord? Donam a... Ok. Vale? He activat el pes propi. Després sí, sempre ho demana. L'únic... Només ho he d'activar una vegada, perquè si no, si després fent combinacions, si l'activem diverses vegades, no es posa el pes propi dues o tres vegades, o totes les vegades que ho han fet. Per tant... Sí, en el primer cas ho he marcat i ja està. Si saben que tenim els pes de tota l'estructura per aquí. Bé, i d'ara anem a les seccions. Fixeu-vos que ara tenim aquí tres opcions. Pues anem a les pes de l'estructura i farem accions, afegir accions a les barres. Afegir accions a les barres. Assenyaleu la barra o barra editar amb el botó esquerre al ratolí i al final premeu el botó dret. Doncs anem a dir-li que en aquesta i en aquestes dues, que s'han marcat de color vermell, volem afegir una acció. Ara botó dret. Serà una càrrega repartida per tot que, segons enunciat, és 2 kN metre quadrat per 1,25, que és la separació entre biguetes. Per tant, serà 2 per 1,25, lògicament 2,5. 2,5 kN metre. Ara, esperau, demanen per seleccionar. Fixeu-vos, torn, barres. És com si vos ha tocat això. Accions, afegir accions a les barres. Puc pitjar una a una o puc fer una finestra i ja tinc les dues. Puc fer una finestra o puc assenyalar una a una. Ja està. Botó dret. I hem dit que aquí tindrem càrrega per tot, ja està bé, i una valor 2,5 kN metre. Estic al pes estructura. D'acord. Ja està. Ja tenim aquesta d'aquí. Vaig al valor numèric, 2,5. Ara anirem al paviment. Ja anem al paviment. En principi, com estàvem posant accions, seguim en el menú accions. Posa-li que sí a la primera. El poses així i ok. Ok. Abans no te l'havíem posat, ja està. Ara anem aquí a paviment. Per l'estructura tenim aquesta. Paviment. Aquí dalt. Aquí dalt. Mira. Aquí per l'estructura. Bé, no ha canviat. Accions, sí. Sí, sí, on estava abans. Sí, sí. Accions, paviment. Després també podem anar... Ell se'n recorda quin menú estem. Directament ho sap. Però bueno, tornem a anar a accions. Accions a les barres, d'acord, aquesta i aquesta, botó dret, estem a paviment i hem vist que l'acció del paviment era de 1 kN metre quadrat, per tant serà, m'he equivocat, aquí, 1 per 1,25, doncs 1,25 kN metre.
la barra, d'acord. I ara directament, veurà OK, aquí canviem a sobrecàrrega d'ús. Ell recorda que estem ficant accions, senyalem aquestes barres, botó dret, i ja afegim, no fa falta anar cada vegada al menú anterior, ell sempre se'n recorda de quin menú estava. Per tant, ara he anat a sobrecàrrega d'ús, i la sobrecàrrega d'ús, tornem a l'enunciat, val 2 quilòmetres metre quadrat per 1,25, i de 2,5 quilonewtons metre. D'acord. Per tant, tenim ara mateix paviment 1,25, perquè era 1 per 1,25, 1 quilonewtons metre quadrat per 1,25 separació entre biguetes, 1,25. Pes de l'estructura 2,5 més el quilonewtons metre més el pes propi, paviment 1,25 i sobrecàrrega d'ús 2,5. El coeficient de majoració serà diferent, ara el posarem. D'acord? Si ara... No, és, fíjate, en l'enunciado, si te fixes aquí a l'enunciat, aquest exercici l'hem fet a classe, diu, la separació entre biguetes serà d'un 25 metres. Per tant, les càrregues que tenim en quilonewtons metre, aquestes càrregues, les han de multiplicar per un 25 metres que és la separació entre biguetes. D'acord? I ara aplicaré el coeficient de seguretat. Exactament. Si ara venim aquí a accions, combinació d'hipòtesis, doncs anem a fer dues hipòtesis. Ara, anem a accions, combinació d'hipòtesis. I a 0, quantes voleu afegir? Dues. Farem una per estar al límit últim i una per estar al límit de servei. De forma molt simplificada. Dos. La primera, anem a dir-li L1, estar al límit últim. La segona, està al límit de servei. Està al límit últim, es pesa l'estructura doncs per coeficient de majoració de càrregues permanents, 1,35. Paviment, doncs també és una càrrega permanent, 1,35. I sobre càrrega d'ús, 1,5. I està al límit de servei, doncs si ho fem amb totes les càrregues, tal com van fer aquest exercici de classe, doncs farem tot per 1, perquè si un està al límit de servei no se majora. Aquest programa no sap si tu estàs fent d'un estat límit últim o si estàs fent d'un estat límit de servei, d'acord? Però tu li has de ficar el que fas. Aquí hem fet estat límit últim 1,35, 1,35 i 1,5 i estat límit de servei 1, 1 i 1. Per tant, després ell ens donarà tots els valors per a aquestes combinacions. I li donem a OK. Gravaré. Què falta? Algú se'n recorda que hem de fer ara? Només ens falta una cosa. Això és una biga contínua. Necessitem definir les barres de quin perfil són. Sabem que seran IPNs, perquè ho hem dit. No sabem de quin valor. No me'n recordo quin valor ens va sortir a classe. Després ho podem consultar amb els apunts. O anem a posar un IPN petitat. A veure què passa. Anem a barres, editar. Barres, editar. Anem a editar les barres. Acceptar, doncs selecciono aquestes dues barres, o poden pitjar una i pitjar l'altra, botó dret, i dir-li que perfil predeterminat, perfil, doncs un IPN ben col·locat, és a dir, flectant respecte l'eix d'inèrcia màxima, que seria l'eix X que surt d'aquí. Fixeu-vos que si feim IPN min, flectaria, estaria tombada, la biga. Tal com surt aquí dibuixada, estaria tombada i flectaria respecte a l'eix d'inèrcia mínima. No ens interessa, serà IPN max. Bé, a veure, a les escales que tenim, un IPN 80 segur que no funcionarà. El deixem i ja veurem que no funciona. Val? Serà evident que no funciona. Li donem a... OK, material a ser, el tenim aquí. OK, gravam i ara ja podem mirar tots els resultats. Ara ja ho tenim tot ficat. Si anem a accions, per exemple, podem anar a veure estar al límit últim i veurem totes les accions que té en compte majorades. D'acord? Ja les permanents les ha multiplicat per 1,35 i les sobrecàrrega d'ús per 1,5. I a més ha sumat el pes propi del perfil que li hem dit que faci servir de moment. D'acord? I seran aquestes accions. Si mirem les accions estar al límit de servei, doncs seran més petites. A més, hi ha dues que valen el mateix i surten una damunt de l'altra. Però bé. I no sabeu que...
que ja entres. I ara li donem a calcular. Aquest botonet d'aquí. Calcular. Això envolupant, de moment no fos el cas, i anant, per exemple, està límit últim. I moments. Val? Si vos fixeu aquí, surt celler de moments flectors i per la combinació està al límit últim, que en principi van trobar classe, però un poquet més gran perquè ha tingut en compte el pes propi del perfil. Surt un moment de 40, el màxim, sempre és el negatiu, 40 kN per metre. Teans, pues surt aquesta llei de teans d'aquí, i aquí teniu una cosa que dones extensions. Tensions. Dones extensions màximes i mínimes per cada barra. Llavors aquí, fixeu-vos que ens dona unes tensions de menys 2052 i més 2052 newtons mil·límetre quadrat. Això és una burrada. Val? Per què? Perquè hem posat un perfil molt petit. Si sabem que fent servir acer S235, 235 entre 1,05, el coeficient de minoració parcial d'acer, les tensions màximes que poden tenir l'acer són de 223 newtons mil·límetre quadrat. I aquí tenim 2052, val? Perquè hem fet servir un perfil que no que està malament. D'acord? Per tant, el que anem a fer primer de tot és corregir aquest perfil. Fixeu-vos que donen les tensions només una tensió per cada barra, la màxima i la mínima. Aquí seria aplicar la llei de Navier directament, tensió igual al moment per Y dividit per inèrcia, val? I serien calculades pel punt del moment màxim. Si un vol tenir més detall, val? Si un vol veure amb més detall quan van les extensions, poden fer-ho d'abans. Poden venir a l'esquema i marcar, ui, no, poden anar a esquema, barres, dividir barres. Val? Si volem, poden pitjar les dues barres i dir-les, dividir les barres amb, doncs anem a dividir en 6 trams iguals. Farem cada tram d'un metre, per exemple. Ok. Ara tenim moltes barres, li donem a calcular, i ara anem a combinació d'estar al límit últim, aquí, moments, doncs ja veiem el moment per cada barra, que hem fet barres d'un metre, i si ara anem a tensions, veus aquí les tensions que van creixent i que les màximes són en aquesta d'aquí. Perquè el moment flector, fixeu-vos, creix aquí molt ràpid. Val? Aquesta barreta d'aquí, llavors això poden jugar. Una cosa és que sigui una barra real físicament i una altra cosa és que nosaltres en el programa informàtic simulem tenir barres més petites per tenir més grau de detall tal com funciona aquest programa. Val? Això ja és jugar. I fixeu-vos, tensions no anant bé. Doncs anem a canviar el perfil. Anem a esquema, una altra vegada. Esquema, barres, editar. Ara hauríem de pitjar una a una totes, o fem una finestra i deim totes aquestes aquí, totes aquestes barres d'aquí, fet barres, no? Barres, editar, acceptar totes aquestes barres d'aquí. Espera, barres, editar, també he fet un embull, totes aquestes aquí, botó dret. Perfecte. Li havien dit que teníem un IPN max 80. Doncs pues anem a dir-li que tenim, no sé, 160, el doble. D'acord? Un IPN 160. Ok. Li donem a calcular, anem a... Si mireu-se de moments flectors, ui, no d'envolupants, sinó d'estar al límit últim, són exactament iguals, eh? Que abans no ha canviat... Bueno, canvia un poquet, molt poc, canviant el decimal pel pes propi del perfil, però canvia molt poc. I si ara anem a mirar tensions, aquí ja sí que 348. Bueno, no són el 223 admissible per un acer S235, però estem a prop. Per tant, tampoc ha anat bé el perfil que hem posat. M'ha donat 348. Val, ara veurem on està la diferència. Però, com en qualsevol cas no va bé, tornem a esquema i deim barres, editar, assenyalem totes les barres
botó dret, i dèiem, el 160 no ha anat bé, jo no me'n recordo de classe si hi ha hagut aquí la solució que no es va donar, però bueno, podíem provar el 180 i si no el 200, és anar jugant. Fixeu-vos que aquí permet tenir dues unitats. Què significa això? Permetria, hi ha forjats que ficam dos 160, va donar. Esa fletxa. I està al límit últim. Ho vàrem fer abans. Ho vam fer una classe anterior. Bueno, fixeu-vos que permetria posar dues biguetes juntes, perquè a vegades se doblen les biguetes. Val? Perquè després s'haurà un forat, algun motiu, se doblen les biguetes i te deixa doblades. O per no posar més cantell, perquè ja és més cantell però no pots posar més cantell, doncs és molt menys eficient posar dues juntes, però pots fer-ho per no pujar el cantell. Bueno, anem a posar un 180, a veure què passa. I pene 180. A totes, i dono que calcular, moments canvien molt pocat, i tensions, no d'envolupants, sinó d'estar límit últim, 131. Ara m'he passat. Val? 131. I d'aquí hauríem d'arribar al que anés bé. Pues, a veure, vaig a baixar un. Esquema, accions, barres, editar. Ara posem en comú. A veure, pues el 160 per estar al límit últim. Ho havia fet el 160 abans, no? Bueno, sí, ja havia fet el 160. Està al límit últim. 179. Ah, aquest me dóna bé. Sí, 223. Aquest dóna bé, de moment. Clar, 179, almenys que 223. Clar, estem bé. Si ara vaig a... Un momentet, aquí. A barres, ara miraré a veure com estau. Editar. Si ara, en lloc del 160, provas un 140, ok. Vale, abans crec que m'havia liat. Anem a estar al límit últim. Moments, els moments són pràcticament igual, canvia molt poquet, i tensions 253. Bueno, està clar que aquestes no són admissibles i la següent van bé. Per tant, realment, per estar al límit últim, aquest editar, anem aquí, botó dret, i aniríem al IPN 160. Val? Ara ja sí que tensions 179 són menors que les admissibles, això estaria bé. Ara aquí m'he donat compte d'un error perquè quan vaig a barres i miro les barres, com abans havia fet, us havia mostrat una cosa, he posat que hi ha sempre dos perfils paral·lels. Per tant, i directament, clar, i el mòdul que me surt ja és el de 2. Per tant, el que he de fer ara és a barres, editar, totes aquestes i dir-li primer que tenc una, amb la qual cosa el mòdul me canvia, aquí ja surt, i jo sé que el 160 no m'anirà bé, perquè si tant el 180 amb mòdul elàstic tampoc m'anirà bé, haurem d'anar en el 200. Val. Haurem d'anar en el 200, amb elasticitat. Ok. Si he posat ara, fixeu-vos que he posat un IPN 200 màxim. I només un. Abans tenia dos, m'havia equivocat jo. Perdoneu, ara sí que fixeu-vos que moments... Ui, han estat límit últim. Tenim 41,254 i tensions 193 amb un IPN 200. Val? Aquestes tensions són admissibles. I a més, m'havia equivocat que aquí a barres d'editar havia jugat posant... Ui. Posant... ui, ara no. Dues i dormia una. Per això no sortia igual, eh? Perquè això són faves comptades. No m'ho sortia... Explic aquí en el vídeo, no m'ho sortia igual a tot, si és que m'havia equivocat jo perquè havia posat dues paral·leles. El càlcul que havia fet a mà a la pissarra estava bé, el que passa és que ja directament no computava dues i per tant sortia. Per tant necessitàvem un IPN 200. Si posessin en paral·lels serien dos de 160. Ah, t'ho daria molt més fer. D'acord?
Bé, llavors anem a mirar està límit de servei. Anem a estar límit de servei i aquí hi ha deformacions. I això és un poc complicat perquè ho tenim així, però podem mirar que el màxim és aquí 9,8 mil·límetres. Val? Podem ampliar per veure-ho millor. Així. Fixeu-vos que aquí estarien a 9,7, aquí a 9,8, vos fixeu, aquí surt 9,8 mil·límetres i després surt que aquesta barra d'aquí a aquí baixa 0,4 més. Per tant, realment, aquest nus baixa 9,8, aquest baixa 9,7 i aquest central baixa respecte als dos nusos 0,4. Per tant, la fletxa real aquí seria la màxima 9,8 més 0,4 10,2 mil·límetres. Aquí te dona la deformació dels nusos i la deformació màxima del mig de la barra respecte als nusos. Respecte als nusos, val? És tal com ho fa aquest programa. Bueno, aquí té moltes barres per separat. Podrien juntar les barres si només tenia una barra, val? I mos ho faria diferent. Va, només perquè ho veieu, jo puc venir aquí a barres. Clar, només me deixa editar, no me deixa ajuntar. A veure si me deixa ajuntar-les o només me deixa dividir-les. No, no me deixa ajuntar-les, me deixa només... me deixa dividir, però apareix... Hi ha altres programes que a barres pues, podeu directament ajuntar barres. Aquí tens que pots dividir, però no pots ajuntar. Bueno, no passa res, seria... està bé. A veure, és admissible aquesta fletxa? Pues recordem, anem a estar límit de servei, deformacions, la màxima que tenim seria aquest 9,8 més 0,4, 10,2, i recordeu que en principi la fletxa, a veure què mos deia en aquest enunciat, és la llum partit per 300. Anem a veure aquest enunciat que deia de calcula l'inèrcia màxima del perfil si la limitació per fletxa amb totes les càrregues és de llum partit 250. Per tant, la llum és 6 metres dividit 250, poden tenir una fletxa màxima de 24 mil·límetres. I veiem ja directament, sense calcular res, que sé que tenim és de 9,8 més 0,4 que baixa al mig de la barra, 10,2, dona bé. Sense necessitat de calcular res, ja veiem que complim l'estat límit de servei. Digues. Sí, i el que s'incrementa enmig, respecte als nusos. Bueno, seria fer una recta, val? Seria respecte a la recta. Però si fa respecte al màxim, ets conservador. Val? La roca com ets, realment seria dir, en aquest programa, això depèn de cada programa, si aquest baixa 9,8, aquest 9,7, la meitat baixa 9,75, doncs a 9,75 li hem de sumar 0,4. Val? Ja està, no fa falta calcular res, està al límit de servei perquè ja veiem que és correcte. D'acord? Ara el que farem serà aturar i seguim després amb un altre exemple. Ara farem de forma simplificada un petit pòrtic d'una nau industrial. D'acord? I és una, de fet és una activitat que... a veure si... Per aquí, sí, és una activitat que m'heu d'entregar el dia 26 d'abril, d'acord? És una activitat avaluable, teniu cada un unes dimensions de nau diferent, a baix surten cada un dels vostres noms, però aquí no ho projectarem. Bé, al final el que teniu és un pòrtic d'estructura metàl·lica, senzillet, i ara aquí a la pissarra farem un, d'acord? Amb una llum determinada, doncs anem a posar 10 metres, nosaltres, i una alçada, la que vulguem. D'acord? Ara vos explico la pissarra i seguim. Vinga, anem a fer ara una nou. Tenim diferents opcions. Podem anar a crear arxiu nou i anem a fer interactiu, per fer-ho diferent. Podríeu anar a pòrtic ortogonal, però està més pensat per edificis. Si aneu a pòrtic ortogonal,
Voleu guardar, sí. Està més pensat per fer pòrtics d'edificació. Nosaltres el que farem serà anar a arxiu, crear arxiu nou, interactiu. I anem a posar-li, serà el tercer exemple d'aquesta classe. Vinga. Aquí ens demana unes coordenades només per qüestió gràfica. Va, anem a dir-li que l'ús de base a l'esquerra sigui el 0, 0 i el de la dreta que estigui a 10 metres, a mi ja me surt així, i la coordenada i de la dreta me surt a 6 metres. Va, doncs anem a dir-li 6, aquí. Val? Correcte. Títol de l'estructura, doncs nau industrial, que he posat a la pissarra, val? Que nosaltres la veiem aquí, però a la gravació no se veu. Ok. Va. Ara fixeu-vos. Ara ens va fent un guió per fer-ho de forma interactiva. I ens diu, definició dels nous nusos. A continuació, caldrà definir els nusos de l'estructura. Aquesta operació es realitza gràficament amb el ratolí. Premem el botó esquerre quan el cursor estigui en una posició pròxima a la desitjada. Les coordenades apareixen al costat del cursor i a la part inferior dreta de la pantalla. Un cop ha definit tots els nusos i barres, podran editar les dades als nusos. Si cometeu algun error, no us atureu, ja ho arreglareu després. El que m'ho diu és que després tot se pot moure. Val? Per tant, si us equivocàssim, ja ho mouríem. Però bueno. Bé, anem a fer que tenim a ser. I anem a OK. I ara fixeu-vos, si us surt una quadrícula que va, la podem canviar, però bueno, us surt de 0,5 a 0,5, doncs vaig al nus 0,0, en aquest d'aquí. Vaig fins a un nus que sigui 0,0, que estarà bastant a baix, i en aquest pos el primer nus. Val? En el 0,0. Ho veus? Aquí com me moc, que va sortir les coordenades, vaig pujant, doncs la i, vaig pujant, aquí la x, doncs vaig al nus 0,0 i poso el nus 1. Ara, doncs el nus 2, com hem dit que tindrà 6 metres d'alçada espilat, doncs estaria aquí, 0,6. La nau té 10 metres. Pues podríem dir que aquí vaig en el 10, 6. Aquí en el 10, 0. I a la coordenada X, que és la central, hem dit que teníem un metre d'alçada per damunt. Seria el 5, 7. Si ho volem fer més petit, puc fer amb aquest menys d'aquí, se fa un poc més petit, i puc posar-li 5, 7. Sigues y luego lo mueves. ¿Vale? ¿Qué es lo que te dice? ¿O vuelves a empezar? Luego podría quitar a punto. Sí. Sí, pues fem 5, 7. ¿Vale? En principi, això són les 5 coordenades del nostre pòrtic, si no m'he equivocat. 0, 10, alçada 6 i aquí un metre més. Hem dit dependent que mínim un 10%, realment per el sàndwich mínim mínim seria un 5, però no anirem a menys d'un 10, fins un 30 és més o menys habitual, un 15% és un valor molt normal. I l'alçada màxima vendrà determinada també per la normativa urbanística, lògicament. Ara botó dret, heu acabat de crear tots els nusos, li dic que sí, i ara hem de definir les barres. Aquesta operació es realitza gràficament amb el ratolí. Per definir una barra, cal marcar amb el botó esquerre els dos nusos que la defineixen. Quan ja heu creat totes les barres, premeu el botó dret. Si com? Sí. Si cometeu algun error, ja l'arregleu després. I doncs ara vendré, faré d'aquí a aquí, després d'aquí a aquí, d'aquí a aquí i d'aquí aquí. I ara botó dret. Heu acabat de crear totes les barres? Sí. Tenim aquí una estructura molt senzilleta. Aquí s'acaba ja aquest guió com us ha ajudat. Ara, condicions de contorn. Han de donar-li condicions de contorn, perquè aquí no mos ha creat cap. Tots els nusos són iguals. Per tant, anem anant a aquest nus d'aquí i en aquest nus d'aquí i ens anem a editar. Per exemple, puc pitjar botó dret, editar, i dir-li que està encastat, empotrat, aquí, a la dreta. OK, i me'l dibuixa empotrat.
Puc anar en el nus de dreta, botó dret, editar, fer encastat, ok. També podíem fer nusos, editar, assenyaleu tots els nusos, doncs aquest dos d'aquí, botó dret, és el mateix, encastat. O si voleu articulat, si volguéssim fer una nau articulada, per no transmetre el moviment flector la fonamentació, només surt més fàcil la fonamentació, podríem fer-ho així o empotrada així. Ok, ja la tenim encastada. Per tant, ja tenim això encastat, els pilars. Ara hem de definir sempre, vos vaig dir, per calcular una estructura, una ha de saber la solució, perquè hem de definir alguna cosa pel pilar i alguna cosa per la llàssera, algun perfil, i després ja llogarem per acabar d'ajustar-ho. Però s'ha de fer així. Llavors podem anar a barres, editar i senyalar els pilars. Aquest d'aquí i aquest d'aquí. Ara no sé per què no me'ls vols assenyalar. Bueno, supos que me'ls ha assenyalat. No. Barres, editar, acceptar. Vull aquesta d'aquí, ara mateixa. I aquesta d'aquí. Esquerra. O sigui, barres, editar, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí i botó dret. I ara aquí, doncs, perfil predeterminat, perquè sigui, podem fer un tub redó o un tub rectangular, també, o un perfil predeterminat. Doncs anem a dir-li, és un pilar, recordeu que varen dir que els HBs són els que funcionen millor pels pilars, doncs anem a dir, per exemple, un HEB respecte a l'eix d'inèrcia màxima, tal com hem discutit abans i hem dibuixat a la pissarra, ha de flectar respecte a aquest eix. I anem a posar, per exemple, doncs un, no sé, 180, per dir alguna cosa. Un HB 180. Després ja veurem què tal va. I ara anem a definir aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Com estàvem editant barres, si se'n recorda que estem editant. I, esquerra, no me deixa. Ara, aquestes dues, si no anem a editar barres, etc., barres a editar, i anem aquí, perfil, a flexió, varen dir que el més eficient, en principi, són els IPs, doncs anem a un IP max, i no sé, anem a dir-li 200, en funció de... Bueno, com si posàvem una teulada ara, pesarà més, anem a posar 200 i ja veurem què passa. Ok. Vinga. Així. I ara anem a posar càrregues. Per les càrregues, aquí, fixeu-vos, podem mirar els noms dels nusos, el nom de les barres i les seccions. Vale? Ho podem treure tot per no molestar. Podem veure la longitud de les barres. Ja ens dona la longitud de les barres. Accions no tenim cap. I... Això que has dit, totes les barres. Bueno. Ah, res, això no, de moment no ho tocarem. Ara anirem a accions, hipòtesis. Anem a posar aquí quantes càrregues diferents farem servir. Farem servir només accions gravitatòries per fer aquest exemple. Tindrem el pes propi de l'estructura metàl·lica, més el que l'estructura metàl·lica pesa molt poquet, més el tancament, el panell sàndwich, etc. Però anem a fer una que sigui això, el pes. Més una altra que sigui la sobrecàrrega d'ús de manteniment, que vàrem veure la normativa que hi havia una sobrecàrrega d'ús de manteniment per edificis de coberta lleugera. I una altra que sigui de neu, per exemple. Anem a fer tres opcions, tres càrregues. Val? Per tant, anem a afegir dues. La primera serà doncs, el pas de la nau. La segona, sobrecàrrega o manteniment. I la tercera, la neu. És molt important la neu tenir-la en compte quan un fa una coberta lleugera. D'acord? I marcar l'X del pes propi la primera. Val? El pes propi el posam, el pes de la nau, posam el pes propi. D'acord? Això és important. Ok. I ara aquí tindrem tres opcions. Neu, manteniment i pes de la nau. Vinga, el pes. El pes de l'estructura metàl·lica ja el posa ell. Posem a posar nosaltres el tancament.
El tancament l'haurem de posar aquí damunt, d'aquestes dues. Haurem de definir un pas de determinat de tancament. Quin podem posar? Bé, quant pesa un panell de sàndwich? Hi ha diferents. Podem anar a cercar, fabricant, 15 quilos metre quadrat, és un pes bastant raonable. Ara podem fer, dir que pesi 15 quilos metre quadrat i quedar-nos tan tranquils, o dir, no, la nau estarà situada a terreny rústic i, mira, mos deixen posar un panel de sàndwich que acabi amb aquests que acaba, que simula que hi ha taules, doncs haurem d'anar a cercar exactament la fitxa d'aquest fabricant i posar-la. Però pot ser que en aquest municipi no es diuen no. En aquest municipi, el municipi de Mallorca, te diuen has d'acabar sí o sí amb teula àrab. Val? Llavors, el pas de la coberta se dispara, val? Perquè passam dels 15 a un ondoline bajo teja, que se diu normalment, o sigui, damunt del panel sàndwich posaríem un ondoline i damunt la taula. Val? Això segur que construcció vos han comentat. Quan pesa un metre quadrat de teula àrab més el morter, o si ho aferres amb... Ho pots fer en sec aquí, o mira, tindràs diferents opcions de fer-ho. 50 quilos metre quadrat, més o menys. Per tant, el panell de sàndwich pesa 15 i l'hem d'afegir algun quilito d'ondoline bajo teja que pesa poc, més 50 de... Nos dama 65 a 70 quilos metre quadrat. Deixa de ser una coberta molt, molt lleugera, però és l'opció. Podem triar. Aquí podem creure que el municipi ens diu que podem anar a 15 o podem anar a 70. A 70, diuen per aquí. Vinga, doncs pues anem a 70. Val? Serà més complicat, haurem d'anar coses més grans. Bé, i donem a pes de la nau, accions, afegir accions a les barres, acceptar, doncs anem a les dues barres d'aquí, de la teulada, anem a afegir una càrrega per tot, que sigui, hem dit, atenció, encara no tenim aquí això, 15, hem dit 70 quilos, 70 quilos metre quadrat. Clar, aquí hem de multiplicar per la separació entre pòrtics. Bé, normalment una nau fent la separació entre pòrtics dependrà molt. 6 metres, 7 metres, 5 metres... Clar, com més càrrega tinguem, perquè aquí tenim una taula que pesa molt, més junts s'han de posar els pòrtics. Val? I aquí al final un no sap... Aquí hem de posar una càrrega, però igual després les hem de modificar totes perquè han d'ajuntar els pòrtics. O es poden separar i es poden separar. Val? Això hem de jugar. Però anem a suposar aquí que tenim un pòrtic cada 5 metres, per fer-lo fàcil. I suposam una càrrega de 75 kilonewtons metre quadrat, ai, 75 quilos metre quadrat, perdoneu, fixeu-vos, estem fent aquesta conversió d'aquí, 75 quilos, 10 newtons. Per tant, 75 quilos metre quadrat seria 750 newtons metre quadrat i suposam a kilonewtons, 0,75 kilonewtons metre quadrat. Per la distància de 5 metres entre pòrtics, doncs punt 75 per 5, surt una càrrega de 3,75 quilonewtons metre. Per tant, aquí, 3,75 quilonewtons metre. I fem perpendicular a la barra? No. Ha de ser vertical. És una càrrega vertical, és una càrrega que va cap a baix, una càrrega gravitatòria. Si no, no es farà perpendicular. El vent, sí que si posessin vent, sí que és una càrrega perpendicular. Val? Però aquí estem fent aquesta d'aquí, 3,75. D'acord. I ja no es l'ha posat aquí, podem fer més dibuix, més petit el dibuix, i així veiem aquí, 3,75 kN metres, el pes de la nau. Manteniment. Manteniment. Podem anar a veure les càrregues que hem vist aquí, les càrregues sobre càrrega d'ús. Fixeu-vos que vàrem veure aquesta taula i cubiertas accessibles únicament per a conversació, per a conservació. Cubiertas ligeras sobre correa,
Sim forjado, que és el que estem fent, posarem corratges i damunt una coberta lleugera, 0,4 kN metre quadrat. Clar, si no tenim taules, aquesta càrrega és important. Tenim taules, és que, si no tenim taules és més gran que el pes propi, això és per poder fer manteniment. Bueno, l'anem a posar, però seria una sobrecàrrega d'ús. Fixeu-vos que aquí té un apartat 4 i un 5. El 5, bueno, no és molt important realment. I el 6 tampoc és molt important aquests comentaris aquí. Bueno, hi ha un 7, tampoc. Va, ja està. Anem a fer aquestes càrregues d'aquí de 0,4. Si és una coberta que no sigui lleugera, haurem d'anar a un 100 quilos metre quadrat. Aquí deixa 0,4. Bé, i doncs anem a posar aquesta i després també veurem la neu. Bé, anem a posar ara mateix aquesta d'aquí, doncs anirem a manteniment i de la mateixa seleccionam, si encara estem en aquest menú, aquestes dues d'aquí, aquí que digui manteniment, molt important, botó dret, i han dit que posaríem 0,4 kN metre quadrat per separació entre pòrtic 5 metres, 2 kN metre. I vertical. D'acord, doncs aquí tenim 2 kN metre. Sí? Val, vertical ja està bé. I ara anem a posar la neu. I la neu, doncs el mateix, seleccionem aquestes barres, botó dret, i aquí hem de definir un valor. Si recordeu, vàrem veure a la teoria que la neu es ven. La neu, bé, ens diuen que poden simplificar. Hi ha una, a la normativa surt per cada municipi, realment podem anar a trobar per cada municipi, quan anem a fer com si estiguéssim més o menys a prop a Palma o un municipi que també estigui una alçada, que seria el més normal, molt a prop de la mà, tindríem una càrrega de neu de 0,2 kN metre quadrat. La normativa no ens permet simplificar un quilòmetre metre quadrat, però quan tenim estructures lleugeres, no recomana afinar més. Per tant, aniríem a 0,2, en aquest cas. Podríem mirar altres municipis de Mallorca, es podrien trobar tota la normativa, una llista de tots els municipis. I el coeficient de forma de la coberta, doncs en el nostre cas, el coeficient de forma té valor de 1 per coberta amb inclinació menor o igual que 30 graus. Per tant, al final hem de posar 0,2 kN metre quadrat. També, aquesta càrrega, si no tenim taules, és molt important, perquè que pesa més que el panell de sàndwich, que el panell, d'acord? Però si tenim taules ja no és tan important, però bueno, l'anava a posar. 0,2 per 5 metres dona una càrrega d'un quilòmetre metre vertical. D'acord. Ja està. Tenim les càrregues. Ja anem a combinar-les. Per combinar-les, què podem fer? Anem a accions, combinació d'hipòtesis. Anem a dir-li dues, en principi. Una que sigui de forma simplificada L1, una altra està al límit de servei. Quan està al límit últim, càrregues permanents majorades per 1,35 i sobrecàrregues d'ús, com manteniment i neu, per 1,5. A veure, realment, la normativa ens permetria, al tenir dues accions variables, combinar-les. I podríem multiplicar per un coeficient que seria un poc menor que 1, o el manteniment o la neu. Una seria principal, l'altra seria secundària. Però bueno, també és vera que un lloc que no neva, quan fa falta tenir manteniment és quan causa neu. Per tant, bé, anem a posar les dues, però ens deixarien reduir un poquet una. Però anem a ser conservadors. I està al límit de servei. Això sí, com que anem a limitar la fletxa màxima, perquè aquí no tenim cap problema, aquí l'únic que és limitar la fletxa màxima, doncs el més normal seria no considerar ni el manteniment ni la neu, perquè anem a fer la combinació per la combinació quasi permanent. I de forma quasi permanent no tenim neu ni tenim manteniment. Quasi permanent només tenim el pes propi de l'estructura, o una estructura com aquesta. D'acord?
com aquesta nau. I fem OK. Per tant, està límit de servei només considerant per 1 tot el que siguin càrregues mortes, el pas, i està límit d'últim, U35, U5 i U5. I donam a OK. D'acord? I ara ja, en principi, ja podríem començar a calcular. Crec. Havia donat uns perfils i ara he donat uns perfils, no? Sí. He donat uns perfils. Fixeu-vos que estan col·locats a l'inèrcia màxima i aquí també l'inèrcia màxima. Això vol dir que estan col·locats exactament com aquesta fotografia que vàrem veure al principi, que fixeu-vos, teniu aquí aquest perfil, estaria col·locat així. Eh? Aquí aniria la façana, d'acord? La ficaríem d'aquí a aquí. Aquí aquest perfil també estaria de peus, aquest d'aquí, i també és molt normal fer servir aquestes rigiditzacions aquí i aquí rigiditzar. Fixeu-vos que per transmetre bé, aquí també hem de posar un rigiditzador en aquest perfil, hem de tancar el pilar, i com aquí hem rigiditzat un poquet, soldant aquest bossí de perfil canteat i després soldat, aquí també fa falta un rigiditzador. Per aquest d'aquí al mig no fa falta realment un rigiditzador, val? Perquè quasi no dura tensions. Les tensions s'obriran, baixaran per aquí i rigiditzen. Val? Ho hem col·locat igual que estan en aquest exercici. Clar, quan tenim una façana, després ja no ho vol. Val? Per això va bé fer servir aquesta fotografia. Hem vist altres naus, aquí també estaria igual. Fixeu-vos, seria exactament igual. I la façana està per fora i se veu perfectament l'estructura metàl·lica. Està agonitat i no se veu massa, però sí que també estaria així. Val? Veus aquí el detall exactament igual. Vale, és bo anar-se a fixar-se perquè l'altre dia un alumne me demanava, un alumne d'un altre curs, me deia, aquí hem de posar, just aquí, fa falta posar un rigiditzador? En principi no fa falta, se podria posar, dificultaria molt, però és que no, no fa falta. Vale? Un se va fixant en el que ho ha construït i ja està. Sí? Horitzontal. Rigiditza. És perquè no vulgui, per simplificar. Sí. Si fos una força molt gran, una cosa tal, però aquí horitzontal i simplifica el muntatge. Sí, a veure, evidentment per transmissió de tensions, crec que sigui més òptim, però el normal és fer-ho així. D'acord? El normal és fer-ho més fàcil. Sí, sí. No has de calcular quina és la distància, és el forat que tens i ja està. Ni has de mirar angles ni res. Això és el normal. Val? Vinga. I doncs, tornem en el nostre exercici. Això ja ho havíem col·locat. I ara que ja li poden donar a calcular. Anem a estar al límit últim i anem a veure què trobam. D'acord? Bé, o si no, començam, si voleu, a estar al límit de servei. Està al límit de servei, això baixa 31,4 mil·límetres, aquest punt d'aquí. Ho veus? 31, aquest distància d'aquí, 31,4 mil·límetres, 3 centímetres, per estar al límit de servei. Això és molt o és poc? Bé, sempre és relatiu. Fem la llum que tindríem entre aquest pilar i aquest, que són 10 metres, entre 300, per exemple. Val? Que és el que percebim visualment. Serien la llum 10.000 entre 300. Fins 33 mil·límetres estarien bé. Pues perfecte. Val? Sense fer res, hem clavat la fletxa vertical. Aquí m'ha donat 32,4. Val? Montat, anem a veure si tot va bé. Continuem. Hem vist que aquí la formada seria 31,4 mil·límetres. Veiem que si fem la llum d'aquesta nau, que l'hem fet de 10 metres, dividit 300, per exemple, serien 33. Per tant, en principi, la formació és admissible. I anem a mirar les tensions. Si miram les tensions, doncs aquí teniu... Bé, hem fet un predimensionament... Bastant bo. Entre 147 i 140 newtons mil·límetre quadrat, quan l'admissible seria, si fem servir un acer S235, doncs 235 entre 0,5
224 newtons mil·límetre quadrats. Per tant, bastant, bastant similar. I aquí està clar que els pilars ens van molt sobrats, però hauríem de mirar l'increment, val? Perquè això són tensions seccionals i hauríem de mirar l'increment. Si venim per aquí, compressió, no sé, clar, aquest programa jo crec que, bé, tenim de càrrega crítica d'Euler, però no ens calcula realment, nosaltres encara ho hem de fer a classe, els problemes de vinclament, val? Per tant, no podem, si no podem fer mà al vinclament, no podem apurar el màxim de tensions a compressió, val? Perquè tenim un coeficient reductor que igual valdrà 0,5, per tant, hauríem d'anar a la meitat. Però bueno, ha sortit una cosa bastant ben encaixada. Si veis aquí tenim G de moment. Ah, bueno, clar, perdoneu. Perdoneu, estava mirant tensions. No, no ha donat bé. Està al límit de servei. I hem de mirar tensions en estat límit últim. No, això no ha donat bé. Ja, estava un poc estranyat. Fixeu-vos. Està al límit últim. Bueno, 370 newtons mil·límetre quadrat de compressió i 353 de tracció supera per un acer 235 clarament el límit elàstic. Val? Per tant, havia agafat la combinació incorrecta, havia agafat combinació d'estar límit de servei quan havíem de mirar estar límit últim. Per tant, no estem bé. A partir d'aquí hem de fer canvis. Hi ha una opció, si ara que començava a fer canvis, una vegada s'oblida de lo que té. Per tant, una cosa que té molt bé el Wineva és que nosaltres podem fer això un poc més petit, podem moure un poc cap aquí, i ara podem copiar aquesta estructura aquí a la dreta. Val? La podem moure i copiar. I llavors podem tenir dues, una de vora l'altra i una deixant com la teníem, l'altra fent canvis i encara que estiguin separades i cada vegada es calcula totes. I això va molt bé, fins i tot posar-se quatre i anar mirant què passa. A veure, aquí primer de tot, opcions, eines, opcions. Han de venir aquí una cosa que sigui copia les càrregues de les barres al moure o copiar barres. Pues això ho hem d'activar. Val? Perquè així, quan moguem l'estructura, no es copiarà les seccions. I en principi, això ho volem. Aquí podríem canviar la quadrícula per fer, per posar els nusos manualment, etc. Val? Té diferents coses. I aquí anem a... Ok. I ara anem a fer a editar o barres, copiar. Barres, copiar. Morc. Les barres que voleu copiar, etc. Doncs dèiem, volem copiar totes aquestes barres, botó dret acceptar, des de doncs, aquest punt d'aquí, el posarem aquí. I tinc l'estructura aquí copiada. Val? Ara, si mireu les seccions, són totes iguals, perquè mos han duit les seccions. D'acord? Mos han duit les seccions. I ara li podem donar a calcular i ara evidentment ho farà tot igual perquè les estructures són iguals. Anem a mirar moments flectors per l'estat límit últim i són exactament iguals. Val? Sí, ho vaig a repetir sense fer-ho. Anem a esquema i dèiem editar, no, a barres, copiar. Acceptar. Li dèiem totes aquestes aquí. Botó dret, ara diu aquí, des de, pues des d'aquí fins, poses per aquí, clic, i te la copiarà. I ara, ui, ara jo vull que, va, ja, ho sé. Pues ja ho podem moure. I ara aquí podem fer canvis només a una i així sempre tenim la de referència i no mos oblidant de què passa. Doncs, per exemple, anem a posar aquí, que veiem la secció, aquí no bastava aquest 200, o igual 220 basta, o no ho sabem, o 240. I doncs anem a barres, editar, acceptar. Anem a seleccionar aquestes dues, botó dret. Fixeu-vos, l'IPMAX tenia un mòdul de 194 centímetres al cub. Si anem al 220, 252. Anem al 240. A veure què passa. 324.
Això serà proporcional pel moment, val? Que és el més important aquí. Doncs vaig a posar un IPMAX 240. Ok? Ara li dono que calcular. Anem a classes de formacions, seran més petites, perquè ha augmentat. Segur que si anem a deformacions, està al límit de servei de formacions. Aquí 21 mil·límetres, aquí 31. Clar, tenim menys deformacions perquè si anem ara està al límit últim. Fixeu-vos que la llei de moment flector canvia un poquet. Fixeu-vos que aquest moment flector negatiu baixa un poquet i aquest moment flector positiu puja. Què està passant? Que ara s'estan empotrant menys en els pilars. Hem fet la biga més gran, el pilar relativament és menys rígid, per tant empotra menys. I dona un moment negatiu aquí un poquet més petit que aquí. Però bueno, anem a mirar ara les extensions i fixeu-vos, aquí tenim 370, 353 i aquí 202. Val? 202 és la màxima que tenim. El nostre material seria 225 entre 1,05. 215, perfecte. Vale? És 235 entre 0,5. Dóna bé. En principi, de moment, sense tenir en compte el vinclament, això dona bastant bé. Què passa? Que per vinclament, potser haurem de riostrar aquests pilars d'aquí o aquestes bigues, però això ho veurem quan facin la pràctica a classe de vinclament. D'acord? De moment, en càlcul elàstic, amb això ho tenim bé. Ara vaig a fer una cosa. Vaig a fer, perquè veieu les diferències, per exemple, moments flectors, així veus, encara que sigui sense dibuixos, veus la diferència. Vaig a posar aquesta, que sigui igual que aquesta, perquè estic fent un altre canvi, que serà articular. Per veure què passa si fem una nau articulada. Pues ara el que faré serà barres, editar, acceptar, i doncs venc aquí i aquestes barres les poso al 240 com havia posat les al de costat. I ara, en principi, tot, si anem a, jo què sé, està límit últim, moments, tot és igual. Teans també és igual. Bé, tot ha de ser, en principi, sí, tot és igual. Moments flectors també. Perfecte. I jo ara vaig articular aquesta de l'esquerra. Aquesta s'empotrà, o aquesta empotrada, aquesta l'articularé. Doncs venc a esquema i dic editar, nusos, nusos, editar, acceptar. I jo aquests dos nusos d'aquí baix, aquest d'aquí i aquest d'aquí, els vull articulats. Articulats. Ok. I ara li dono que calcular i anem a mirar les diferències. Doncs, per exemple, en estar límit últim, seguir de moments, que evidentment aquí hem articulat el moment va a zero. Val? Això és la gran diferència que hi ha aquí. Però després, fixeu-vos que la resta tampoc canvia massa. Si anem a tensions, 192, 184, 202, 191, està igual. La gran diferència entre tenir aquí articulat, el més es separeix bastant. La deformació no, la deformació, fixeu-vos, anem a estar al límit de servei de deformacions, aquí baixa 25, aquí 21. Bueno, separeix bastant. Val? Aquest aquí se mou 5, aquest 4,1. Bueno, és més flexible perquè està articulat, però no canvia massa. Aquí tenim un motor de reaccions, això són les reaccions per calcular la fonamentació. Doncs, si està articulat, lògicament no tenim moment flector. Val? Però la gran diferència seria l'hora de calcular la longitud del vinclament d'aquests pilars. Val? Aquí, si miram aquesta barra d'aquí, aquí no... A veure com ho fem. Anem a moments, per exemple, per mirar aquesta barra d'aquí. No, on és que surt això que vull mirar? O axils, anem a axils, aquí. Ara no. Bueno, aquí veig els resultats en format numèric, però igual a l'esquema. A veure, no. Bueno, ara no surt el que volia. Bé, igual. Ja veus que atenció, està límit de servei, n'han sobrats.
i està al límit últim. Podem moure cada llei per separada, si tinguéssim vent també la podríem moure per separada, ja la combinaríem. I la gran diferència seria la longitud de vinclament. Val? La longitud de vinclament, a veure si esquema, a veure, editar, barres, editar, aquesta d'aquí, empotrada, arriba fins aquí. Bé, aquí la longitud de vinclement que li dona el programa és 6 metres. És a dir, la considera articular articular. Nosaltres podrem canviar aquesta longitud de vinclement, si volem, en el programa. A vegades, si féssim un pilar massa esvelt, doncs diria que no ho calcula. Val? Perquè és massa esvelt, més esvelt el que permet la normativa, i nosaltres hauríem de reduir la longitud de vinclement posant creus de Sant Andreu i d'altres formes. D'acord? Però, de moment, això nosaltres no ho tocarem, perquè ja ens ha anat bé. I si haguéssim de riostrar, doncs, bueno, senzillament allà disminuirà la longitud. I bé, i a partir d'aquí poden jugar. En aquest d'aquí, realment, si això està articulat i això està lliure, la longitud de vinclament serà més gran que 6 metres segur, l'hauríem de retocar. Però bueno, el vinclament ho calcularíem per separat a mà. I bé, no sé, jo crec que això és el que us volia explicar del programa UNEVA. A partir d'aquí podeu jugar tot el que vulgueu amb aquest programa per fer estructures senzilletes o per fer estructures més complicades en el pla, anem a estar al límit últim. Permet fer envolupants. Envolupants, nosaltres no ho hem estudiat aquí, però és que tu realment estar al límit últim pots tenir diferents combinacions. Perquè pots tenir vents, però nosaltres no estem fent. Quan el vent és principal, les altres són secundàries. Després, però quan la neu és principal, el vent és secundari i quasi no en tens. Pots tenir combinacions diferents i l'envolupant el que te fa és trobar els màxims i mínims de moments, de temps i de tot això per a les diferents combinacions. De forma que tu tens una llei separada per cada combinació i s'envolupant directament te mostra els màxims de combinar les diferents lleis. Vale? És molt útil, realment, quan un juga en diferents combinacions, però com en aquest curs ho simplificam, no fa falta. D'acord? I bé, jo crec que això, amb això és tot. Amb això ja podeu plantejar l'activitat avaluable següent que teniu i haureu de fer algunes hipòtesis i haureu de jugar un poquet. D'acord? Aturam aquí la classe.